Soc Estrella Martínez, soc la directora de l'Hospital Verge de la Cinta, la directora d'Infermeria. Una miqueta la nostra funció és el poder tindre a totes les persones formades en els diferents àmbits que participen i que donen atenció a la dona, en aquest cas, bé sigui a hospital de dia, bé sigui a les plantes de cirurgia. És imprescindible el paper que fa la infermera gestora de casos en l'acompanyament i el seguiment a les malaltes de càncer de mama. Són gent que necessiten tindre una infermera molt pròxima, perquè són molts de dubtes sorgits, i són llocs on l'expertesa i la proximitat de les infermeres és molt important. I bé, nosaltres el que fem és acompanyar a totes aquestes infermeres i poder formar-les i poder que estiguin en aquest àmbit tan important. I després pensem que el que és el projecte EMA és un projecte de recerca bàsic per poder continuar endavant amb la investigació en tot aquest àmbit, ja que la malaltia del càncer afecta moltíssimes dones i per tant m'apareix imprescindible tot el que s'està fent a nivell de recerca en aquest àmbit. Tots som EMA, participa i suma't-hi perquè entre tots ho aconseguirem.